Geisha és una eina per a iPad i Android que ens ofereix la possibilitat d'enregistrar petites explicacions com si d'una pissarra es tractés. La lupa ens permetrà escriure amb comoditat i aprofitar l'espai de la pantalla. També, per a temes de comoditat a l'hora d'escriure, hem afegit a la zona inferior un protector de pantalla, que ens permetrà recolzar el canell i així escriure sense por a que deixem on no toca. Per a començar l'enregistrament del vídeo premerem gravar. Començarem l'explicació que volem donar i quan finalitzem tornarem a prémer gravar. Haurem de compartir el vídeo per a poder visualitzar-lo fora de l'aplicació. Començarem l'explicació que volem donar